Ens trobem al davant de l'hotel Schwanen, a l'hotel Cisnes, el que seria Signes. Aquest hotel actualment es troba abandonat. Estem a la localitat de Rapperswil, a uns 40 quilòmetres de Zúrich. Aquest lloc és molt especial perquè va ser aquí, a l'habitació 304, on l'encarregat del projecte de Furious Baco es va allotjar justament abans d'anar a reunir-se a les oficines d'Intamin a Bolera. I és aquest l'origen del nom en clau amb el que s'anomenava l'atracció, tant en la part de disseny com en la part de construcció. Cisne 304, el nom de l'hotel i el número de l'habitació. Vale. Es que queda un pelín oscuro. Ya, es que estamos acostumbrados. Pues aquí... Són les primeres imatges de la nova atracció que PortAventura inaugurarà el mes de maig. Es tracta d'una muntanya russa que no agafa molta altura, fins i tot passa 9 metres per sota del nivell de terra i que s'integra en un entorn temàtic de vinyes i vegetació. A la sortida té una propulsió que porta el tren a 135 km per hora en 3 segons, fent els 860 metres de recorregut en 25 segons. El passatger anirà suspès en l'aire al costat de les vies i no tindrà res a sota. L'atracció forma part de la història temàtica d'un inventor boig que va crear un combustible molt potent basat en el vi. Decir, Ya está grabando. Vale. Estas tomas falsas son lo mejor. No, espera't, que volia dir que mireu primer la muntanya russa, mireu primer el bo i després baixo i torneu a mirar la muntanya russa, que no lo vais a ver más, esto, Adeu! És la nova estrella de PortAventura. Aquest matí s'ha estrenat el Furious Baco, una atracció on la velocitat, com han vist, és l'element determinat. Per això, en la inauguració d'aquesta atracció, hi han convidat a un dels asos mundials de la velocitat, Valentino Rossi. A PortAventura en té tots els detalls del Satello. Espera. Soc compositor de bandes sonores, de cinema i de parcs d'atraccions, en especial doncs, Furious Baco és l'emblema, no?, una mica que va ficar-me en el món dels parcs, que és en el que ara em dedico. Sí, és tot. El meu interès en els parcs, bé, perquè primer perquè m'agraden, el concepte del parc, de l'experiència i tot això, m'agraden molt, és el que més m'agrada fer. I al mateix temps, una mica com en altres sectors en els que m'he ficat, doncs vaig veure molt aviat que podia ser útil d'alguna manera. És a dir, jo vaig detectar millores a fer i amb el pas dels anys, doncs, d'una manera natural, diguem, he anat treballant en projectes que m'han anat portant cap a aquest camí de trobar certes solucions, no? És un camp en el que em sento útil i en el que sento que puc aportar, i m'omple perquè junto una passió amb una vocació. En els estudis, els parcs temàtics no, cinema sí, i cinema era com una... bueno, sí, però és una segona categoria. És com que és música tonal, és música melòdica, i a nivell d'avantguardes i d'ambient, entorn acadèmic, això és una cosa que ara està tornant, crec, per una qüestió lògica, però que durant uns anys es va lluitar molt en contra d'això, i els parcs en el fons penjava d'això també. I de fet en els parcs jo crec que el tema era més greu en el sentit que no hi havia ni crèdits, és a dir, tu una pel·lícula al final saps qui ha fet la música, però jo recordo haver anat a PortAventura, no? Per exemple, a FiestaVentura em va encantar, i qui ha fet aquella música? I és que no podia saber qui havia fet aquella música, em vaig voler comprar el disc i FiestaVentura no estava en el disc, i bueno, una mica aquesta cosa, no?, de l'autor ja, vull dir, en el món dels parcs l'autoria queda molt diluïda, doncs imagina't el compositor, no? Aleshores, doncs no era una opció que es mencionava, i quan ho deies, inclús, doncs, ningú et donava massa crèdit a el que deies, no? No era... L'entorn acadèmic no convidava a anar cap aquí. Benvinguts a Furious Baco. Us recordem que no és permès muntar amb gorres, ulleres, calçat deslligat o d'altres objectes que puguin caure durant el recorregut. No estava ben vist, era una sortida laboral potser, però no era de prestigi. Anem a dir que no era una cosa de renom, de reconeixement, no, això no. Un director esportiu pot ser un director esportiu d'un primer equip de futbol, però també hi ha equips amateurs que necessiten un director esportiu, i és necessari, i és feina, i està bé, i tu pots ser la feina professional.
doncs és com compondre música per fons musical d'ascensor. Es pot fer. Potser fa falta o es pot fer d'una manera específica, però no et donarà prestigi, no està reconegut, no és música al mateix nivell que un altre entorn. No? Aquí jo crec que, jo no ho veig així, no? Jo crec que els parcs d'atraccions i el món de la indústria tematitzada, finalment la teva música pot estar a aquell nivell o pot estar al mateix nivell que qualsevol altra divisió, diguem. No? Jo tenia 20 i pocs i em van trucar de ThinkWell Design perquè, a través de músics, havien arribat a donar amb mi, no? I res, em van dir, tenim un projecte que en principi no anava a música, però que al final sembla que sí, que podem tenir un pressupost per la música, inclús per gravar amb músics professionals i això. M'han parlat molt bé de tu i això, no? Volem a veure... vam parlar i de seguida ens vam entendre i van dir, a veure, fes-nos una proposta, no? I vaig fer una proposta que necessitaven bastant ràpid i jo la vaig enviar en plan... us envio aquesta proposta, però és molt provisional, Vull dir, és una idea de per on... A veure si la idea del tema és la que voleu, perquè ells volien una música mediterrània, però no volien una tenora, saps? No volien una cosa local, no volien una cosa catalana, volien que sonés però al mateix temps volien alguna més universal, més una mica videojoc, una mica així, no? I això vaig intentar fer entre Mario Bros, però amb toc de sardana, una barreja així una mica que no sapiguessis ubicar, no? I barrejant elements mecànics de l'atracció, no? Em van dir, escolta, que ha agradat molt, que està molt bé, i vaig dir, vale, m'alegro, però vull dir que encara estarà millor perquè la melodia serà diferent i això, i em van dir, sota cap concepte toquis ni una nota de la melodia. Ens encanta, la tenim tot el dia sonant a l'oficina, des dels Estats Units també ens han dit que està molt bé i tal, i que es quedi així, i així es va quedar la melodia. Va ser una manera maca d'entrar, perquè el primer que fas i la resposta va ser superentusiasta, no? Vull dir, un record, maquíssim. Per exemple, una melodia, allò ho vaig fer en un dia, en un matí, no va ser molt, perquè me'n recordo que era molt això, potser era un dimecres i el divendres ho volien enviar, una primera proposta, no? Depèn, ara mateix em trobo escrivint un tema, quan faig un tema profund, desenvolupat, i això necessito mínim 2 setmanes per fer un tema, el tema principal sobretot. Després, quan hi ha temes de fons, depèn, potser en un dia pot ser un tema de 4 minuts o de 5 minuts, però tot depèn del grau d'elaboració, per exemple, en el cas temàtic, quan hi ha una melodia important, que ha de ser la melodia que donarà nom a un parc o una atracció, allà ens hem descarregat, allà s'han de fer versions, normalment enviem 3 versions, el client o l'empresa amb la que treballem, treballem conjuntament en quina és la millor i això es porta un temps. En el fons és una mica com el cinema, una banda sonora de pel·lícula acostumen a ser entre 30 i 70 minuts de música, s'ha de poder fer en aproximadament un mes i mig. No? Els parcs d'atraccions, si porta més elaboració, ens en podem anar 3 mesos. A vegades hem fet coses rècord amb 2 setmanes, 50 minuts de música, amb simfònic i tot, no? Però és molt extrem. Però un mes és el que més o menys, un mes i mig és el que més o menys es triga. Per mi el risc principal va ser fa 2 anys quan vaig decidir dedicar-me plenament a la indústria dels parcs. Perquè jo tenia una feina fixa, professor de conservatori, tot sou assegurat de per vida, com aquell qui diu, però al final sí, entres a un món molt més inestable, anem a dir, o que pot ser molt més inestable, però finalment era un món que em cridava l'atenció i que tenia ganes de desenvolupar i vaig pensar, si no ho faig ara no sé quan ho faré, no? Tenia una oportunitat. I en comptes de pensar, potser, ostres, si torno enrere, el que em dic a mi mateix és quina pena no haver-ho fet abans, saps? Potser ho podria haver fet abans, no? Però també estem programats, no?, una mica, no? Jo havia crescut molt amb el tema de trobar una feina fixa i tot això, no?, que és una mica la nostra societat, no? I finalment, bàsicament, el que a mi m'omple és la creativitat que hi ha en aquest món, és un món molt creatiu, és un món que jo sóc músic i vinc de la música, però amb el temps he esdevingut director de contingut i això significa, bàsicament, que mai saps què faràs la setmana que ve, o per què et trucaran, no? O finalment te n'adones que hi ha moltes feines que no hi ha una feina que tu estudies per ser allò, sinó que és la suma d'experiències, de projectes que has fet, d'habilitats que tens, que fan que t'encaminis cap allà, no? I
per mi és una... no sé, finalment és... bueno, no sé, al final sempre queda aquella cosa de què els hi diries a la gent, als joves que avui en dia es plantegen, pues, jo la meva frase és fes el que t'agrada, perquè fer el que sigui necessari ja hi seràs a temps. O sigui, si demà tanquen tots els parcs d'atraccions i hem de fer una altra cosa, pues ja mirarem què farem, no? Però si és el que t'agrada, pues ha d'anar no esperis a que et truquin, perquè és que has d'anar tu darrere, no? Per compondre, normalment comencem sempre pel tema principal, no? I a partir d'allà pues, es donarà vida a tota la banda sonora, siguin els minuts que sigui. Jo segueixo la metodologia clàssica, una mica, que és escriure a mà, tocar amb el piano, provar, no? I després faig la partitura sencera, com aquestes que tinc aquí, vull dir, faig partitures que són pues, tots els instruments, un per un, bueno, i és un procediment que té avantatges i inconvenients. L'inconvenient que té és que és lent, sobretot, i com que és lent acaba sent més costós en quant a recursos humans, no? Però l'avantatge que té és que per mi, qualitativament, acaba sent més interessant perquè tot està més reposat, no? Tens el temps, faig una pàgina al dia, que són uns entre 7 i 12 segons, més o menys, de música. El dia següent encara retoques una mica del dia anterior, canvies... O sigui, et dona aquesta pauta, no? Que a vegades no tenim, no? O has d'entregar, no? I després ho tradueixo, ho faig simultàniament, vaig escrivint a mà i vaig fent una programació, és a dir, faig amb instruments virtuals, no? Una simulació de com sonaria, no? I res, també, finalment, l'última part és enregistrar amb músics, que és el que és el seu. Però jo tinc un problema, un avantatge i un problema, que és que com que soc director d'orquestra, tinc molt bona orella, i aleshores amb les maquetes ja aconsegueixo un resultat molt, molt bo, no? I aleshores molts cops, clar, al principi hi ha clients que diuen és que no entenc per què hem d'enregistrar si ja són així, no? Però la part bona és que sempre que hem enregistrat amb músic, de cop i volta se n'adonen que tot puja, de suflé, el suflé puja, no? I, bueno, no sempre hi ha el pressupost, perquè una orquestra és un cost molt gran, però sempre que hi ha l'oportunitat, doncs el projecte acaba amb l'enregistrament i després uns tècnics, que això sí que no ho faig jo, que fan la mescla i el màstering final, també tenint en compte a on sonarà allò, no? Un màster, o com el resultat final pensat en l'àlbum, és un, perquè és estèreo, però la majoria de parcs o d'espais de Family Entertainment Centers, l'àudio és mono, no hi ha dreta i esquerra, no? I requereix una mescla especial. Tot això ho fan els tècnics, ja. Tinc dues sensacions. La primera és molt bona, perquè per mi Furious va ser l'inici de tot això, no? I, de fet, el meu primer segell musical es deia Furious Music, després Furious Show, no? I tot era perquè Furious havia significat alguna molt important. Això, el record positiu i el somriure sempre ve. El segon punt és tornar-me a adonar de les mancances que la música d'aquell espai té, en el sentit de dir, és una música de 10 minuts en un entorn de 2 hores. I jo també segueixo fent 2 hores i mitja de cua cada vegada que hi vaig, o 1 hora i mitja. I aleshores jo recordo haver anat el primer cop i dir, ostres, alguna no acaba de funcionar com a mi m'agradaria, no? I me'n recordo que a l'inici ja vaig començar a donar-li voltes, no? I que amb els anys això s'ha anat desenvolupant, però sempre tinc aquell coquet de dir, ostres, que si em deixessin no cobro per fer això, però que em deixessin actualitzar la música a una línia més, que crec que funciona millor, no? Però està bé perquè per un costat m'il·lusiona i per l'altre costat em recorda una mica un dels motors que deia abans, no? Del per què em sento útil en aquesta indústria. O sigui que finalment és maco anar-hi cada vegada i compartir-ho, sobretot amb amics, que cada vegada hi vaig amb amics i és bonic, i veure que encara avui en dia la gent se'n recorda de la melodia, la gent que hi ha estat i la canta, i això és que no té preu, això. Sí, actualment segueixo, clar, treballant amb això, i fer música per parcs no és només fer música que soni bonica o que soni que ens recordi, si estem en un parc d'atraccions de Japó, o tematitzat en Japó, que ens recordi a Japó, no és només això, no? Vull dir, crec que cada realitat, no? La indústria del cinema va veure que tenia un cinema i que havia de posar una música i com havia de ser aquella música, i van crear tot un sistema, no? Els videojocs, els escape rooms, els centres comercials, cada entorn on hi ha una música, la música hi és per algun motiu, no? I aleshores amb la feina que una mica estic molt content d'estar fent ara és
és d'haver posat, haver-se remengat i haver començat a veure quina és la necessitat que té un parc d'atraccions, per exemple, i com ha de ser la música per aquests espais, no? Aquest és el treball actual i és el que més a gust i més content estic fent. Va haver-hi un tema que era el de Ellen Adventures d'Epcot, que era música de Bruce Broughton, que és un tema que a mi em va fascinar i no sabia per què, no? I parlant amb professionals i tal, i vam veure una cosa, que és que és una peça que tu l'escoltes un cop, i quan acabes d'escoltar-la un cop, una vegada, 4 minuts, ja la cantes, no? I clar, ens vam adonar d'una cosa, de que en el cinema tu tens tota una pel·lícula per anar treballant el tema, i l'important és que la gent al final de la pel·lícula, per exemple, surti i canti el tema de Star Wars. Però en un parc d'atraccions no tens 2 hores de desenvolupament d'aquella música si tu no estàs en el mateix lloc. Aquí hi ha un fallo, no? I aleshores vam veure que el que feia Bruce Broughton, que ha fet moltes bandes sonores per Disney i són molt bones, i suposo que ell d'alguna manera intuïtiva ho va fer, va ser que els temes principals t'han de, entre cometes, matxacar amb el leitmotiv. La melodia principal t'ha de sonar 24, 25, 26 vegades, perquè tu la tens a l'entrada, la tens a la primera peça de l'espectacle, la tens un espai de temps molt breu, no? I aquí crec que hi ha alguna cosa que fa que aquests temes que jo reconec així són els que a mi m'inspiren, no? I aquest, per exemple, en general les músiques que Bruce Broughton ha fet per Disney són un referent, en especial aquesta de l'Ellen Energy Adventures i tot això que per mi és top a tots els nivells, de narratiu, de leitmotiv, d'instrumentació, de producció, de tot, compositivament. Doncs el Gerard de l'etapa Furious de l'inici té una cosa... Bueno, en comú segueixo pensant en que jo tenia un caràcter molt d'emprenedoria, una mica, no? Ostres, doncs els músics, no cal que anem a fora, muntem aquí, no? Muntava tinglados, jo que dic. Això no ho he perdut, vull dir, aquesta part d'iniciativa, de lideratge, de projectes, de buscar, de provar coses, això ho tinc. Que em faltava molta experiència, clar, això sí, molta experiència. No parlava ni un idioma, com aquell qui diu, ara no, ara ja l'anglès, inclús una mica el francès, i tot, no sé, aquest bagatge, no?, d'obrir món i això. Sobretot això, vull dir, musicalment sento l'evolució, musicalment estic en un punt de fer la carrera de direcció, he dirigit molt, he compost molt, tinc aquest bagatge, aquesta seguretat, anem a dir que em faltava la seguretat, no? Però tenia l'empenta, i això, quan em miro aleshores, em segueixo reconeixent, no veig alguna cosa molt llunyà, vull dir que és alguna que m'ha acompanyat sempre, vull dir que està bé. El canvi ha sigut més, potser, personal, amb coses que no són professionals, que ja no passa amb el tema professional. Vull dir, la manera de fer, d'això, compartir, una cosa que m'ha agradat molt sempre, treballar en equip, que això és una cosa estranya, perquè els compositors normalment és una figura històricament solitària, no? I en canvi jo he compost moltes bandes sonores amb altres compositors, conjuntament, liderant, sent liderat, com a col·laborador, col·laborant amb mi. O sigui, això és... Amb Furious Baco va haver-hi molt d'això ja, i això m'ha acompanyat sempre. La part artista és important en aquesta indústria, per un dissenyador, per un músic, evidentment, però una mica és com el cinema, això m'ha donat molt al cinema. No l'ambient acadèmic, musical o de concertístic, sinó que la part del cinema, el cinema és un projecte coral. O sigui, el que tu penses ha d'anar alineat amb el que pensa el director, la llum, i el director pensa una cosa i després té un actor que potser no és el que havia pensat, etc. O sigui, finalment es va adaptant tot perquè l'essència no es perdi, no? I en els parcs d'atraccions és això, la indústria de la tematització és això, i per mi això és fàcil, perquè com que ja amb el cinema ja ho vaig aprendre, però és que no només és fàcil, és que m'agrada, és maco. Sí que hi ha uns moments que són per tu, crear la melodia aquella, és tu en aquell moment, amb la teva llibreta, amb el teu piano, i fas allò. Però un cop està això creat, després tot l'altre hi ha molt treball en equip, i a mi m'agrada i és enriquidor per tothom, i bueno, és una altra manera de treballar, però a mi m'agrada més. Pues dues coses, que aprengui idiomes el més ràpid possible, i quants més millor, i el segon, que es mogui. O sigui, jo em movia, però no em movia per aquí a prop, no? Allò de, no,
mou-te, o sigui, agafa la motxilla i, jo què sé, t'agraden els parcs, has d'anar a veure parcs, vull dir, no pots fer parcs només havent anat al parc del costat de casa teva, no? Això és molt important. Avui en dia tinc alumnes que m'han preguntat, escolta, ens agrada molt el que fas, què hem de fer per entrar al món dels parcs? El primer que els dic és que heu de visitar parcs, vull dir, almenys 5 o 6, no cal tots, no? No és obligatori anar a un en concret, però has de veure, has d'entendre, has d'experimentar-ho, has de notar tu el que falta. Si tu no notes res que falti, algú falla, no? Si només és, oh, que bonic, bueno, doncs no, nota, intenta analitza molt. Una altra cosa que és, això ja ho feia jo, però els dic a la gent, als alumnes, i això a vegades, analitzeu moltíssim. Ve un videojoc, ostres, que xulo, doncs rebenta'l, o sigui, ves-lo a buscar els límits del joc, un parc d'atraccions, la cua, intenta detectar on comença i on acaba la música, l'espectacle, fixa't-hi, puja 2 vegades, és la mateixa música? No. O sigui, aquest tipus d'anàlisis, treu informació i veu, i mira, entén com està fet, i això et donarà eines a tu i inclús et permetrà créixer a tu, no? Vull dir que per mi és això, és aquesta cosa de buscar, de descobrir, de preguntar-se, per mi això és important, molt important. Doncs avui en dia ho enfocaria un projecte d'aquest tipus, musical, de parcs d'atraccions i així, ja sigui una atracció o sigui tota una àrea o tot un parc, d'una manera radicalment diferent, no? De fet, estem a les portes de treure al mercat un nou sistema revolucionari, sobretot de música pensada per parcs d'atraccions i espais d'entreteniment tematitzat, que per mi serà el que diem un game changer, no? Vull dir, serà estem convençuts de que serà un abans i un després, no? Perquè no s'ha fet abans, és un tipus d'exercici que no s'ha fet abans i tenim moltes ganes de poder-ho començar a difondre i poder-ho començar a ensenyar, perquè creiem que és una cosa, a més, que serà internacional, que tindrà repercussió aquí a fora, perquè és un sistema, és música i és un sistema, tots els parcs del món tenen música i entenem que tots els parcs voldran tenir el millor sistema possible de música per parcs. Paco? Sí,